Encara no saps factoritzar? Segueix mirant el vídeo. Primer pas, treure factor comú. Què vol dir això? Tenim aquest exemple de polinomi i busquem el que és igual en tots els monòmics. En aquest cas podem dividir-los tots per 2 perquè tots són múltiples de 2 i a més la x es repeteix en tots i cada un dels monòmics del polinomi. Per tant, traiem aquest 2x i aquí posem el que ens ha sobrat. En aquest cas 3x a la 3, aquí 5x a la 2, menys 6x i menys 8. Sí? Si tornéssim a fer aquesta multiplicació, tornaríem a tenir el polinomi de dalt. Segon pas, la regla de Ruffini. Un cop tenim el polinomi amb el factor comú tret, el que hem de fer és Ruffini amb aquest polinomi. Per tant, 3, 5, menys 6 i menys 8. I aquí hem de buscar un número que faci que la divisió sigui exacta. Aquests números són els divisors de l'últim. Per tant, els divisors de 8. Llavors, el més 1, menys 2, més els positius i negatius de l'1, 2, 4 i 8. Comencem, doncs, jo ja em sé la solució, per tant, farem el menys 1, sí, multipliquem, baixem el 3, multipliquem aquí, menys 3, 5 menys 3, 2, menys 1 per 2, menys 2, menys 6 menys 2, menys 8, menys 1 per menys 8, 8, i per tant, com a residu tenim el 0. Per tant, aquest polinomi tindrem el 2x, no ens el podem deixar, x més 1, que és el factor que hem tret ara, i tindrem aquesta equació de segon grau que encara hem de resoldre. Pas número 3. Resoldre l'equació de segon grau que ens dona a sota de Ruffini. Hem fet Ruffini a l'apartat anterior i hem vist que els últims 3 coeficients eren 3, 2 i menys 8. Per tant, hem de resoldre l'equació amb aquesta equació de segon grau. Les solucions d'aquesta equació de segon grau són menys 2 i 4 terços. L'equació de segon grau no la resoldré en aquest vídeo. Aquestes dues solucions, per tant, les posarem factoritzades, és a dir, canviades de signe, per tant, x més 2 i x menys 4 terços. Quin és l'últim error que podeu fer aquí? Heu de vigilar molt. Quan una equació de segon grau té un coeficient a l'x al quadrat, aquest coeficient s'ha de multiplicar a la factorització de les seves solucions. I per tant, no us deixeu, sobretot, aquest 3. Aquest 3 el podem passar aquí i per tant el multipliquem pel 2 i donarà 6x, x més 1, x més 2 i x més menys 4 terços. Aquest serà aquest polinomi factoritzat. Recordeu deixar tots els vostres dubtes als comentaris.